Un any i un dia després de la seva presa de possessió, el rector va tindre una sessió del Consell de Govern prou tranquil·leta, en la qual va aprofitar per treure pit de la seva gestió. Després de la capçalera vos conte. Ja ha passat un any des que el candidat Pepe Capilla esdevingué el rector José Esteban Capilla. Així que durant 29 minuts de rellotge, el rector va fer un repàs al seu primer any de mandat com si no tinguera iaia. Tant es va vindre amunt que en el torn de paraula li va felicitar per el seu aniversari i per la seva autoestima. El rector es va contar que ja ha complit amb el 45% de les 50 mesures urgents a les quals es va comprometre, que a més un 32% estan en procés, així que ja és mala sort que la majoria dels que jo considerava fonamentals estiguen en l'altre 23%. I tant es va emocionar que fins i tot es va apuntar a algunes campanyes, com la d'UPVers, que curiosament fa uns mesos el seu vicerector comentava en Twitter que no era seua. En fi, que no us vaig a contar tot perquè sabeu que l'informe del rector es publica, que a més ja ha fet un vídeo promocional i que no res se va marcar un aló president. Les coses han canviat, és evident. Si en el bon sentit o en el roïn, si molt, prou o massa poc, o si el candidat el Pepe Capilla ha esdevingut en el rector de les persones, però d'unes més que d'altres, doncs ja vos ho deixa cadascú de vosaltres. Vaig votar en contra de l'OPO d'estabilització del PAS no perquè estiga en contra d'estabilitzar els llocs de treball que recull, sinó per tots aquells que no recull. La llei fa un mandat imperatiu a incloure tots els llocs de naturalesa estructurals definits aquells com us mostra en pantalla, encara que no estiguen en la relació de llocs de treball, i ho fa 2 vegades. Però l'UPB no ha complit aquest mandat i s'ha deixat fora personal tècnic de laboratori, de manteniment, informàtics, gestors d'investigació i un llarg etcètera, l'únic pecat dels quals és treballar encàrrec al capítol 6. I el més curiós és que ni la llei ni la resolució de la Secretaria d'Estat de Funció Pública fan cap menció al capítol pressupostari del qual es paga, ni a la massa salarial. L'única restricció és que no hi hagi un increment d'efectius ni de despeses. I jo em pregunto, que aquestes persones no són personal de la UPB després de 20 anys treballant així, i el seu salari no està pressupostat i es paga, doncs sembla que no es produiria ni un augment d'efectius ni de despeses. Tot i això, el rector de les persones ha passat d'aquestes persones. A més, també considera insuficient l'oferta de places de personal administratiu, ja que la universitat podria haver comptat amb certes vacants que es van a generar en breu sense córrer cap risc. L'oferta pública d'ocupació del PDI d'enguany deixa per a mi 3 titulars contundents. 42 jubilacions, però només 31 una contractació de figures a temps complet. L'OPO deixa 6 departaments per dalt del 100% de saturació i a 17 més per damunt del 95%. I la UPB tornarà a contractar personal associat perquè és més barat. Com ja és habitual, quan es du a aprovar una proposta incomprensible com ja va passar amb la NOA, va aparèixer un informe econòmic que, encara que no diu res, s'utilitza com a parapet. És curiós, com li vas dir al rector, que no hi hagi un informe quan li paguen la bufanda al pas d'èlit, o quan es separen serveis sense cap sentit i es creen més càrrecs de caps, o quan es nomena directors d'àrea com si no n'hi hagués un demà. Per cert, no penseu que haguera estat fantàstic un informe del cap de servei de finançament i pressupost sobre la viabilitat econòmica del seu recent nomenament com a director d'àrea? Doncs vos quedeu amb les ganes com jo. En relació amb la OPO, ha sigut creada sense criteris clars i presenta tractaments diferents a departaments en situacions iguals. Fa palès la necessitat de canvis més profuns des que el BPOA sembla disposat a enfrontar i també elimina la promoció del professorat associat acreditat a titular, que venia aplicant-se des de fa 3 anys. Que lluny ha quedat aquesta promesa electoral del rector. Deu de ser de les poques que no ha complit. Jo vaig votar en contra, la qual cosa el vicerector no va entendre. Hi ha tantes coses que jo no entenc del vicerector. I ens acomiadem de la normativa de progrés i permanència tal com la coneixíem. La NPP era una norma massa dura i que, a més, s'eximia massa fàcil del seu compliment, la qual cosa generava una burocràcia afegida al PAS i al PDI i un estrès a l'estudiantat. Ara desapareix l'obligació d'aprovar el primer curs en 2 anys i d'aprovar un 35% dels crèdits matriculars en un curs, romanent únicament l'obligació d'aprovar 12 crèdits en el primer any. També s'ha flexibilitat les condicions de progrés, evitant cursos perduts amb molts pocs crèdits matriculats.
També s'estableix un pla integral d'acompanyament a l'estudiantat, PIAE Plus, per a fer un seguiment de l'adequat rendiment acadèmic de l'estudiantat que no supere un 35% dels crèdits matriculats en un curs. Aquí vaig fer una intervenció per preguntar com s'anava a compensar el treball extra que suposa significarà per al professorat fer aquest seguiment. No sé vosaltres, però jo ja estic fart de que s'implementen millores a cost zero. La resposta és que es reconeixeran polipunts en l'IAD i que s'està estudiant la possibilitat d'alguna xicoteta aportació econòmica com ja es fa amb el PAT. Crec que era necessari canviar aquesta norma, així que arrivederci, normativa de progrés i permanència. A més de celebrar el seu primer aniversari, el rector ens va parlar en l'informe sobre la LOSU, de com el ministre no fa cas a les reivindicacions de la CRUE i de l'absència d'un debat sobre el model d'universitats. També de lo bé que ha anat el forompleo d'aquests anys. Dins de l'informe, que el teniu disponible en streaming, suposa, es va donar la paraula primer al gerent i després al vicerector de planificació i vos ho vull comentar. El gerent es va presentar una guia d'aplicació de la reforma laboral en 5 passos, que per a mi són només 3 perquè els 2 primers només fa referència a la normativa. Per fer-vos un resum molt resumit, els actuals contractes tindran vigència fins a la data prevista en ells i a la finalització o abans, si ho demana la persona responsable del projecte, es poden transformar en contractes indefinits, sempre que els processos de selecció hagin sigut d'abans del 6 d'abril del 2022. La universitat, a més, anticiparà entre el 80 i el 100% de la dotació pressupostària de les anualitats financiades externament, segons el cas, la qual cosa trobo que és una bona iniciativa. I s'estan adaptant les aplicacions i els formularis a les noves circumstàncies. Si voleu un resum més ampli, doncs vos deixo així el resum de les assemblees que vàrem organitzar per explicar l'actual situació en més profunditat. Després ens va parlar de teletreball. Sobre el reglament provisional, ens va contar que un 48% de la plantilla del PAS ha sol·licitat el teletreball i sembla que a ell li sembla massa. Va explicar les bases del reglament definitiu, que irònicament no són les que s'han ficat damunt de la taula en les negociacions. I què voleu que vos diga? Pues pinta mal. Cada vegada queda menys temps de negociació i té pinta que es van oferir lentejas, si quieres las tomas i si no les dejas. Pense que allò que es pretén aprovar no se va semblar res a lo que tenim ara i que es podrà comptar amb els dits d'una mà les persones que gaudiran del teletreball. A més, jo vaig percebre certa hostilitat cap al teletreball del PAS per a alguns representants d'altres col·lectius en el Consell de Govern. Mal rotllo. Tal vegada haurem de tindre una tardor calenteta. I ja per últim, el vicerector de planificació va informar sobre la sostenibilitat de la nostra oferta acadèmica. I tampoc pinta bé. Les claus: promocionar millor les nostres titulacions, incrementar el nombre d'estudiants que acceptem, alliberar capacitat docent i tindre títols més eficients. A mi em va parèixer que es preparava per a escenaris molt desfavorables i per a retallades de diversos tipus. No sé si perquè és molt probable que així siga o perquè si després no es para tant, pues acceptem el que nos fiquen sense xistar. El temps dirà. Suposo que, com a mi, a vosaltres també vos agradaria llegir els papers d'Indiana Jones, però suposo que li cobraven massa per publicar en una revista d'impacte i ho va deixar. En qualsevol cas, el Dr. Jones és, sense dubte, el meu acadèmic de ficció favorit, i aquí va el meu homenatge. Sobre els acords de Consell de Govern, destaca que tornarem a adequar i a modificar comissions, que ens varen unir a la xarxa de destinacions turístiques intel·ligents de la Comunitat Valenciana, tot i que ningú en va saber definir amb claritat què és el turisme intel·ligent. Varen modificar el reglament de circulació i estacionament per poder retirar cotxes, bicis i patinets abandonat. Així que ull, si eres d'aquestes persones que duen el vehicle amb un dit de pols, perquè igual sembla que ho has abandonat. Es va modificar les memòries de verificació de moltes titulacions, incloent 9 graus on s'ha pujat el nombre de crèdits que es poden reconèixer per participar en activitats universitàries. Hem presentat la candidatura d'una companya als Premis Turisme 2022 i hem concedit l'ad honorem a uns altres 2 companys. Es va aprovar un pla de mesures antifrau que a priori jo trobava molt interessant per comentar-vos, però que en la pràctica el pla aprovat consisteix en elaborar un pla. Ja tenim la primera pedra.
I com que no tinc bastantes coses a destacar però donar-li temps a la pedra que m'enganxe, pues aprofite i vos conte que en el torn de paraula li vaig recordar al rector que en l'anterior Consell de Govern va dir que s'aniria reunint els sindicats per veure què fem amb les retribucions addicionals del PDI no cobrades, però que no hem tingut notícies seues i ens va dir que no s'havia oblidat i que ho tenia ahí pendent. També comentarem el canvi de titular en la Conselleria d'Universitats i la meva sorpresa per la valoració positiva que fa el rector del treball realitzat per Carolina Pascual. Hem quedat que algun dia me contarà a quin treball en concret es referís. I fins així el meu resum. Els veiem el mes que ve.